On veig Agustinet, edició 621. Fon un miratge guanyar l'Sporting? El plantío, fred castellà, sec, a sovint per davall de zero, i en neu. Terreny de xoc habitual en ratlles fosques i pilota taronja o groga. Territori hostil, equip correchós. El plantío, una de les llars del nostre tronquito Magdaleno. Alguns el recordaran. Vingué de la pedrera del Madrid, com Dani Gómez. Però aquell olorava el gol com els llops la sang. Este no li imposa un ni a l'arc de Sant Martí. Gómez no volgué jugar en el Llevant en segon, després del descens de 2022, del qual era corresponsable, evidentment. Se n'anà a Cornellà i signà una temporada pràcticament en blanc. Ara no està ni per a jugar en tercera, en l'estat de forma actual, en el moment actual d'inspiració futbolística. Però quan agarra la pilota, acatxa el cap i avant, fins que la perd, desesperant a seguidors i companys. Porta 9 gols en el Llevant, en 3 temporades i 88 partits. Són xifres de defensa central, no d'Ariet. No té gol. I a pesar de tot això, es creu molt més de lo que és. Com per a tocar-se l'orella, com per a eixir passejant-se davant l'Andorra com feu. Tingué 2 ocasions claríssimes i altres tantes malgastades perquè viu en el fora de joc permanent, el qual denota una falta de concentració considerable. No és la primera volta que li passa. No obstant, juga ell i no és Pi. Juga Buldini, que està de Ramadan com l'any passat, i no és Pi. A vegades hi ha entrenadors que semblen una ONG. Gestió de vestidors, expliquen, per a justificar-se. Jo li diria donar oportunitats a qui no se les han guanyades en la seva actitud. Això feu Minyambres, regalar 2 punts que representaven aferrar-se a l'ascens a canvi de donar minuts a tots, d'alçar l'ànim de tios taciturns com Clemente i d'uns altres com Capa que, en la fitxa més cara de l'equip, encara no ha agafat el ritme, després de 3 quarts de lliga. Minuts per a tots, com si fos un partit de Copa davant d'un equip de regional, no l'Andorra. I no l'ocasió que perguérem de reenganxar-nos miraculosament a l'ascens i esmenar aixina el garrafal error d'insistir en Calleja molt més enllà de la paciència de la immensa majoria de llevantins. I hem tirat al fem eixa opció que teníem davant de l'Andorra, perquè si en un 11 alinies a 2 o 3 futbolistes que tenen el cap lluny de l'escut, estàs matant a l'equip. Sí, són les maleïdes rotacions, però mal enteses. Tu pots reservar a 2 o 3 futbolistes per raons concretes, però no pots canviar de colp a 7 jugadors de camp perquè sí. Això té un nom, suïcidi. És fer-se l'araquiri, com a equip. És que som l'únic equip d'Europa que no pot jugar 3 partits en una setmana. És que no són professionals en segona divisió. Jo diria que cobren com si sí que ho foren. No entrenen en el temps lliure que els deixen les seues dedicacions laborals a la fusteria o el camp, com veiem en els reportatges costumistes que es publiquen cada any quan se donen els enfrontaments més asimètrics de la Copa. És curiós això dels entrenadors. Unes voltes insistixen en això del partit a partit i unes altres sacrifiquen el partit següent, com en el nostre cas el de l'Andorra, l'imminent, que és més assequible, per a tindre més opcions en el posterior, que és més complicat. No hi ha qui els entenga. I no obstant això, i a pesar de l'ambient de crispació en què viu immers el llevantinisme en raó pel desenllaç societari Fundació d'Anvila, és evident que en el pla estrictament futbolístic tot ha canviat de la mà de Minyambres. Si no estiguérem tan enfadats per les qüestions extrafutbolístiques, probablement serien capaços de veure-ho. Contra l'Andorra, de fet, per exemple, a pesar de no fer un bon partit, l'equip ho ha intentat tot fins a l'últim sospir i tingué ocasions de gol, perquè l'equip jugava d'una forma
ofensiva. Ara bé, com ja advertirem en l'anterior bombeig agustinet, el més difícil és donar continuïtat al bon futbol del dia de l'Sporting. És relativament fàcil, entre cometes, jugar un bon partit. Lo difícil és mantenir el nivell i aconseguir una regularitat. Veurem en Burgos aquella versió del Llevant el dia de l'Sporting o allò va ser un miratge, una quimera? Votarem al camp en una actitud intensa i ofensiva? Crearem una infinitat d'ocasions? Tindrem encert? Desplegaran els nostres el seu millor futbol? Home, el plantío ara pareix que siga inexpugnable, però no ho és. Per descomptat no és el Camp Nou, on el Llevant no ha guanyat mai. És el plantío. I és un lloc, com qualsevol altre, on firmar un bon partit i pegar una punyada amunt la taula. Si el Llevant oferís la seva millor versió, per descomptat que té possibilitats, té moltes opcions de guanyar. I esta volta, a més, jugar fora de casa potser sigui un avantatge per a evitar l'ansietat que es va percebre el dimecres. Juguem un bon partit, tinguem un punt de sort i guanyem els 3 punts. Clar que és possible. Adeu.